acomiadem un grup de persones que han fet un treball i en rebem d'altres per continuar en els estudis. La Fundació Caixa Castelló, de mà del president, don Juan Manuel Aragonès, i del secretari don Albert Cornijo, i de mi mateix com a vicepresident encarregat d'aquest tema, us donem la benvinguda als dos grups. La d'avui és una mitja jornada pensada per presentar en públic una mena de resum del treball dut a terme durant un any, que és un curs escolar. És cert que els comentaris que durant tot el període vos hem anat fent, que aquests romans que heu viscut un grup i altres que fa poc que heu començat, vos obrin moltes possibilitats. Però aquestes ja depenen de vosaltres. Els treballs que us han pogut fer veure i vos faran conèixer quines són les vostres mancances i les vostres virtuts i què necessiteu per continuar. Si és el cas, investigant en aquest o en altres aspectes de les ciències de la Terra. Ja se vos va dir que era interessant aprofitar una experiència que no és massa freqüent, o gens, a les universitats, on ja heu acabat o esteu a punt de fer-ho. Disposar de les sèries d'anys que us hem oferit pot ser no us tornem a veure mai més, o pot ser que comenceu pel vostre compte a col·leccionar-ne. De fet, important ho són. Voldria breument recordar, i més pensant en els nous becats, que hi ha 4 coses importants en una investigació. Ser bo en camp. 2. Dominar idiomes, almenys anglès llegit. 3. Controlar l'estadística. I 4. Arrencar. Si hom es dedica a la investigació i li manca alguns d'aquests aspectes puntuals, acabarà abandonant perquè si no és car. Que et resolga algú alguna d'aquestes coses no hi s'ha compte. El grup AU estem satisfets de l'experiència i vos continua obrint les portes per si voleu anar més enllà. Avui ens acompanyen alguns dels autors dels treballs de camp, està José, està Jorge, està Pepe, Javi vindrà després al dinar, i estic jo mateix també. I com no, agrair-li al grup, una vegada més, l'haver concedit i posar a la vostra disposició les seues dades per a benefici d'aquests joves esperant que s'hagin aconseguit els objectius previstos per part del grup AU i de la Fundació que actua de mecenes. Curricularment, U és allò que escriu en un llibre o una revista o presenta oficialment en un congrés. Pòsters, comunicacions, ponències. Això observareu que a les vostres vides és un suma i continua. Però bé, avui ens hem congregat per donar les beques a un grup novensà i per escoltar els que s'acomiaden. Anem per parts. El president farà el lliurament de les noves beques als següents alumnes. Ara, ell passarà la música. Sí, moltes gràcies. Jo només volia dir unes paraules. La Fundació Caixa Castelló, els seus estatuts, té unes finalitats. Una finalitat de tipus d'acció social, té una finalitat de tipus cultural i té una finalitat de tipus medioambiental. Tenim, en aquest moment, jo penso que és una sort i un privilegi de tindre a Joan Castany com patrono de la Fundació. I ell va proposar aquestes beques, aquests treballs d'investigació i de formació directament al voltant i junt al grup d'ornitologia per a treballar i continuar, per a més, sobretot, formar a persones en aquest camp específic. Per a mi i per la Fundació, que s'hagi acabat aquest treball, se donen aquestes beques d'investigació i aquests diplomes, és una satisfacció. I pense també que això mourà, com ell ha dit, a tots i totes persones joves que estem treballant, que teniu algun interès en això, per a continuar i per a noves vocacions que poden eixir i nous treballs que, en definitiva, contribueixen a formar millor a les persones i per atrapar-los a conèixer millor la nostra natura. Doncs, gràcies a tots per estar així en tot i comencem l'acte de donar les beques. Zulilla Martín Jorge. I per al treball sobre